primer dia en la fase 1, les terrasses dels bars i restaurants de les Terres de l'Ebre i la comarca dels Ports ja han acollit els primers clients. Avui, després del tancament obligatori durant 2 mesos, han pogut començar a donar servei, encara que molts d'ells han preferit seguir tancats per veure l'evolució de la pandèmia. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dilluns 11 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, demana explicacions al Ministeri de Sanitat per no deixar que el País Valencià passi íntegrament de la fase 0 a la 1. Puig ha assegurat que totes les àrees de salut valencianes estaven preparades per avançar en el pla de desescalada. L'Ajuntament de Gandesa amplia les ajudes d'emergència per a la compra d'aliments perquè cap família quedi enrere en aquesta crisi provocada per la Covid-19. El tradicional joc de la morra es reinventa durant el confinament. Promotors d'aquest joc a la Ràpita han aplicat alguns canvis normatius per adaptar el joc a l'actual situació i poder jugar a través de videotrucades. La prova puntuable per al circuit de curses per muntanya d'Extrem Amposta queda suspesa, així ho ha anunciat el Mountbike. Amb l'entrada a la fase 1, les terrasses dels bars i restaurants de les Terres de l'Ebre ja han acollit els primers clients. Un moment que tant restauradors com ciutadans esperaven amb ganes. S'activa la vida social als carrers ebrencs amb la reobertura de les terrasses dels bars i restaurants en aquesta fase 1 de la desescalada. Molts clients habituals s'han apropat avui al seu bar de confiança per prendre alguna cosa, un acte quotidià per molta gent que han trobat en falta durant aquest confinament. La veritat és que la gent tenia ganes. Tenia ganes de fer vida una mica social, tenia ganes de veure's en amics, en companys, sempre respectant les mesures de seguretat i la veritat que molt bé, vull dir, també fa molt bon dia i acompanya i la gent la veritat que respon, tenc ganes. Els restaurants han obert amb totes les mesures de prevenció pertinents, com per exemple les distàncies de seguretat. Les taules han d'estar 2 metres de distància cadascuna. De fet, a les cases d'Alcanar, durant la reobertura, s'han estat ultimant les marques del terra. Va arribar la iniciativa de poder ampliar al màxim possible el que és l'espai de terrasses d'ocupació de via pública, de la manera que puguem complir tota la normativa de distanciament entre les diferents taules, poguessin donar el màxim de servei als clients. Des del sector han valorat molt positivament aquesta nova modificació de l'ordenança fiscal que s'ha estat fent als diferents ajuntaments ebrencs perquè els bars i restaurants puguin ampliar l'espai de les terrasses sense cap cost addicional, podent així oferir gairebé les mateixes taules que tenien abans. A la comarca dels Ports, el restaurant de Vallibana ha estat el primer en obrir les portes. Des de les 5:30 de la matinada, el seu propietari, Julio Ferrer, ha estat oferint el servei de terrassa als seus clients habituals. Una tornada que assegura que serà complicada, però s'afronta amb ganes de treballar. I a la capital dels Ports, l'inici de la fase 1 s'ha viscut amb més del 70% dels comerços oberts. Aquest dilluns al matí, bars, restaurants i comerços de Morella i voltants han obert de nou les seves portes. Una gran notícia per al sector, ja que a poc podrà recuperar la seva activitat, tot i que amb incertesa perquè no és clar quin serà l'escenari. El restaurant de Vallibana ha estat un dels primers establiments de la comarca en obrir. Las primeras horas, abierta a las 5:30 de la mañana y bueno, de momento contento, porque los clientes, que son ya prácticamente amigos míos, ya lo sabían que abría y han estado. Esperemos que vaya más, ahora se ha quedado un poco tranquilo, pero es normal, la gente está trabajando los que pueden. Així es podran ocupar fins al 50% de la seva capacitat, 2 metres entre taules i un màxim de 10 persones per taula, sempre que es mantinga la distància mínima interpersonal. A més, caldrà netejar en profunditat taules i cadires, tot això per evitar possibles contagis. En aquest sentit, Julio assegura que la tornada serà complicada, tot i que la localització i la mida del local permetrà alleujar un poc aquesta pressió. De momento sí, pero tampoco tengo yo, aquí estoy solo, no vive nadie, entonces lo puedo más o menos controlar, ¿sabes? Y los clientes son los mismos de siempre, la gente que está trabajando en la obra de la carretera, que les daré servicio, y los del transporte que van viniendo.
Pero sí, una mesita cada 2 metros, como dicen, y bueno, y medidas. En tot cas, Julio assumeix que la recuperació de l'activitat serà lenta, ja que dependrà de l'evolució sanitària i de com respon el turisme. De moment, l'obertura servirà per a cobrir les despeses i seguir endavant amb el negoci. De Semana Santa pues sí ha sido muy malo, porque nosotros tenemos 2 o 3 épocas del año que es donde podemos trabajar un poco mejor. Luego vamos cumpliendo y vamos pagando y bueno, lo de siempre. Cuando se mueve el turismo hay un poco más de flexibilidad y queda algo más, si no, mal. Cubrir gastos. Y ahora ni para los gastos. Pel que fa a Morella, en el primer dia de la fase 1, molts negocis han obert per començar a atendre els seus clients, superant el 70% de comerços oberts. En el cas dels comerços, ahir sí que tenim un increment major, ahir pues, possiblement arribem, quasi que sobrepassem el 70% d'establiments que ja vaiguen obrint, i a tots ells, pues, com ja vam fer en el seu moment des de l'Ajuntament, intentem pues, donar-los un primer pues, mostra, per dir-ho així, unes primeres unitats d'elements de protecció, com són mascaretes, guants, etc. No? Jo crec que és un moment de màxima col·laboració i el que deia antes, de no baixar la guàrdia i de seguir totes les indicacions. L'edil ha destacat que des de l'Ajuntament es seguirà proporcionant els materials de protecció per als establiments que estiguen oberts. A més, ha recordat que en la pàgina web de l'Ajuntament es pot trobar tota la informació entorn al servei i horaris dels establiments i comerços del municipi. D'altra banda, Ripollès ha informat que està estudiant quan i com obrir de nou la biblioteca municipal i els museus, però de moment romandran tancats. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, demana explicacions al govern d'Espanya per no passar tot el País Valencià a la fase 1. Puig sol·licita transparència i regles objectives per a millorar la cogovernança entre el govern central i les comunitats autònomes en la gestió de la crisi ocasionada per la pandèmia de Covid-19. Després de la reunió amb el president del govern, Pedro Sánchez, i la resta dels presidents i presidentes de les comunitats autònomes, Ximo Puig, en la seva compareixença, es mostrava descontent amb la decisió presa per part del govern d'Espanya de que el País Valencià no hagi passat al complet a la fase 1 aquest dilluns. Menys del 50% dels departaments sanitaris ho han fet. Considerem que no s'ha justificat la decisió del Ministeri amb criteris objectius. Deixar la fase 1 i passar-la a la fase, per deixar la fase 0 i passar a la fase 1, per al nostre entendre, per a l'entendre justificat en aquest informe, era possible. Nosaltres no volem fer d'això una confrontació innecessària, perquè en la pandèmia hem d'estar units, en força i donant credibilitat. Però la Generalitat, sincerament, des de la lleialtat, discrepa d'aquesta decisió. Així li ho vaig traslladar al ministre de Sanitat i avui mateix al president del govern d'Espanya. També hem exigit que s'estudie de nou el nostre pla perquè es revise i es revertisca el més pront possible aquesta mesura. El president ha recalcat que la Generalitat no entrarà en la crispació que han generat altres autonomies, però ha recordat que l'informe del Consell no ha estat respost. La confrontació seria sumament irresponsable. Mai estarà ahí la Generalitat. Ara bé, lleialtat no és submissió. A situacions similars, regles similars. L'informe tècnic de, que els dia, de 232 pàgines, sustentat i treballat i argumentat, i dient clarament que és possible que tota la comunitat valenciana passara a la fase 1, ha estat en part desestimat sense cap paper com a resposta. 234 pàgines i no tenim ni una resposta. Sols amb 9 paraules. Els factors associats a la transmissió de l'epidèmia són els que justifiquen que la comunitat valenciana en el seu conjunt no passi a la fase 1. D'altra banda, Puig ha demanat prudència per a tots aquells que aquest dilluns passen a la fase 1. Prudència front a qualsevol relaxació. Tenim que salvar vides. Aquesta és la nostra prioritat. I demana que s'extreme el màxim tota la precaució en aquestes comarques que ja, com dic, van a passar a la fase 1. Prudència, molta prudència de veritat. Però també determinació per a començar, per a eixir de la paràlisi, per salvar l'economia,
perquè si fem les coses bé, ens protegim com toca, podem continuar fent la vida econòmica necessària. Hi ha projectes vitals de milers d'empreses, d'autònoms, de tants de treballadors que no poden continuar estant parats. El cap del Consell considera que s'han canviat les regles del joc a meitat del partit i ha demanat disculpes per la frustració d'expectatives a les persones, als negocis i empreses que s'havien preparat per entrar aquest dilluns en la fase 1. A la comarca dels Ports, la fase 1 del pla de desescalada es viurà de manera desigual. La majoria dels municipis han pogut passar de fase, en concret els que pertanyen al Departament de Salut de Vinaròs. En canvi, tres localitats hauran de continuar a la fase 0. Vilafranca, Castellfort i Ares es queden a la fase 0. Tots plegats pertanyen a l'àrea de salut de l'Hospital General de Castelló i, per tant, no poden passar a la fase 1, com la resta de municipis de la comarca dels Ports. Una situació que ha generat certa decepció, ja que petits comerços o bars que tenien prevista la seva obertura per aquest dilluns ara hauran d'esperar. De fet, l'alcaldessa de Castellfort, Rosa de la Segura, manifestava en una nota de premsa de l'Ajuntament la seva disconformitat i afegia que se senten discriminats respecte a la resta de pobles de la comarca dels Ports, Terol i Baix Maestrat, que sí que han pogut passar, ja que dels 200 habitants amb què compta el municipi no ha hagut cap contagi, pel que no entenen aquesta decisió. Pel que fa a la resta de municipis de la comarca, aquest dilluns els comerços i les terrasses, com les de la Mata, Olocau del Rei o Forcall, han pogut obrir el 50% d'aforament, mentre que altres municipis, com Cintorres, Portell o Castell de Cabres, han decidit mantenir els seus bars tancats durant un temps més per veure com evoluciona la situació. I en el cas de Vallibona, el restaurant La Carbonera esperarà fins al 25 de maig, com a mínim, a l'espera de poder entrar ja a la fase 2 de la desescalada per tal de tornar a prestar servei. A primera hora del matí, la llibreria La 2 de Viladric ja tenia una cua de lectors i lectores impacients per poder renovar els seus llibres de la tauleta de nit. Tot i estar un mes amb les màquines parades, la llibreria ha rebut suport econòmic perquè els clients fidels han comprat a través d'internet les seues lectures. La llibreria La 2 de Viladric ha pujat les persianes per primer cop després d'un mes tancada, una obertura esperada. La llibreria ha esperat la fase 1 per poder obrir al públic amb unes mesures de seguretat estrictes. Per poder-hi entrar, no només s'han d'haver estudiat els noms dels futurs llibres, sinó que és necessari portar guants i mascaretes. A més, només hi poden haver 5 persones dins l'establiment. Aquesta és la raó de per què lectors i lectores han fet cua aquest matí. Hi ha cua per entrar a la llibreria perquè podem entrar molt poqueta gent, no? Perquè hem posat un aforament molt limitadet perquè poguéssim controlar per seguretat, bàsicament. Clients en busca de nous reptes literaris o que amb ànsia han anat a buscar els llibres que han comprat a través d'internet. Hem notat el suport de la majoria de la gent. Han fet molta venda online o... És a dir, no indirectament, portada a casa, a domicili, i realment jo trobo que la gent ens ha donat bastant de suport en aquest nivell, és a dir, ha anat donant suport en la mesura que ha tingut eines per a poder-ho fer, no? Ja sigui a través de contactar amb altres per a que li portéssim a casa, com en les plataformes diferents que s'han anat obrint, sobretot majoritàriament les que han utilitzat més han sigut la de Libelista i la de Llibreries Obertes. O bé a buscar material de papeleria, el més comprat i buscat durant aquest mes de confinament estricte. Dels booms ha sigut la venda de material d'activitats per a criatures, perquè se'ls acabaven els deures, havien d'omplir temps com fos, tema de manualitats i coses així, jo penso que és el top ventes d'este confinament. La llibreria La 2 de Viladric, per a molts, un temple de saviesa, per a alguns, una porta de nous mons fantàstics, per a la majoria, una escapatòria de la realitat, on a partir del dilluns ja es pot tornar a entrar. L'Ajuntament de Gandesa ha ampliat les ajudes d'emergència per a la compra d'aliments de primera necessitat. L'alcalde, Carles Luz, ha remarcat que el consistori destinarà els recursos necessaris perquè cap família quedi enrere en aquesta crisi sanitària, social i econòmica. L'Ajuntament de Gandesa ha ampliat les ajudes d'emergència per a la compra d'aliments de primera necessitat, garantint que cap família quedi enrere.
L'alcalde de Gandesa, Carles Luz, ha explicat que des de l'inici de l'estat d'alarma la partida econòmica per ajudes d'emergència s'ha duplicat fins als 3.000 euros. Luz també ha destacat que els donatius rebuts per part d'empreses de la ciutat per pal·liar els efectes de la crisi sanitària, social i econòmica derivada del coronavirus ja sumen més de 1.500 euros. Després d'este mes, l'Ajuntament de Gandesa ha hagut d'ampliar la partida pressupostària per fer front a una situació molt complicada, una situació complicada que estem patint la majoria de municipis, que tot el que és la partida de serveis socials s'ha hagut d'ampliar. S'ha de multiplicar per dos per poder fer front a totes aquelles ajudes, aquelles necessitats que tenen les famílies del municipi de Gandesa per comprar aliments de primera necessitat. Aquí també cal afegir l'ajuda i l'aportació de les empreses del municipi, que altruistament pues, també han aportat la compra d'aliments per poder fer front a aquesta situació. Luz ha remarcat que el consistori destinarà els recursos necessaris per no agreujar la situació de vulnerabilitat a les famílies del municipi. Malauradament estem en una situació molt complicada i que des de l'Ajuntament ens veurem obligats pues, a fer modificacions de crèdit per poder donar cobertura, perquè l'objectiu principal de l'Ajuntament de Gandesa és que ningú quedi desatès. D'altra banda, l'Ajuntament de Gandesa desplegarà la xarxa de wifi gratuït als principals carrers i places del municipi en el marc del projecte europeu Wifi 4EU. Sindicats com la Unió de Llauradors han alçat la veu davant l'oblit de la Conselleria d'Agricultura envers alguns sectors a l'hora d'aprovar les ajudes al sector ramader. Entre ells denuncien que no s'hagi dedicat una partida a les ramaderies de braus que estaran fortament castigades per la no celebració de les festes de bous al carrer. Sindicats i penyes taurines com la penya El Bou de Morella s'han manifestat per demanar sensibilitat a l'administració autonòmica i alhora per mostrar el seu suport al sector primari i més concretament a les ramaderies de bous braus. En el comunicat, la penya del Bou de Morella demana també al govern de la Generalitat que continuï treballant per millorar aquesta situació en tots els aspectes sense excloure els ramaders de lídia, sense prohibicions, sense etiquetes i sense complexos, així com a la consellera de Medi Ambient, Mireia Mollà, que no polititze els bous al carrer i que no deixi els ramaders de brau al marge de les ajudes. Des de la penya El Bou han destacat que és molt important despolititzar aquesta afició i acabar amb totes les etiquetes, ja que alguns partits tracten d'utilitzar els actes taurins per erigir-se en els seus abanderats o en els seus executors, però aquesta festa, en canvi, asseguren, des de la penya del Bou de Morella, no és d'esquerres ni de dretes. Els bous en la nostra terra han sigut i són de tots i com a aficionats exigim que no es faci política electoralista en la nostra afició. D'altra banda, fan menció especial a les conseqüències de la pandèmia a l'hora de realitzar les festes, ja que enguany no es podran dur a terme amb normalitat. En aquest sentit, demanen ajudes per a les famílies que tenen en la ramaderia de bou de lídia el seu mode de vida. La tramitació de 5 nous parcs eòlics a la Terra Alta ha tornat a posar en peu una comarca que rebuja la massificació eòlica. La Plataforma en Defensa de la Terra Alta i l'Ateneu, La Pastora, afirmen sentir-se enganyats per la Generalitat i donen per tancat el diàleg. També denuncien que les promotores han visitat gent gran a casa durant l'estat d'alarma i han intentat tancar contractes amb propietaris. Les empreses energètiques han tramitat 5 nous parcs eòlics a la Terra Alta amb el nou decret d'emergència climàtica. Des de la Plataforma en Defensa de la Terra Alta i l'Ateneu La Pastora afirmen sentir-se enganyats pel govern català després d'haver-los-hi promès que es trauria pressió a la comarca derogant les ZDP. De fet, donen per trencat el diàleg amb la Generalitat. No ens tornarem a reunir en cap representació del govern de Catalunya, ja que portem gairebé 2 anys en converses i reunions en què ens ha prometut per activa i per passiva que no hi hauria cap projecte més de central eòlica a la Terra Alta. I veiem com la realitat és una altra, com no han parat d'haver projectes de noves centrals eòliques. Per tant, no tenim res a parlar en polítics que simplement ens han estat enganyant durant gairebé 2 anys. També denuncien que les promotores han visitat gent gran a casa durant l'estat d'alarma i han intentat tancar contractes amb propietaris.
Volem denunciar també com les empreses estan trucant a molts veïns i veïnes, també anant a visitar a gent gran a les seues coses enmig d'aquest estat d'alarma en què no podem veure els nostres familiars i amics, però resulta que les empreses sí que poden anar passejant pels nostres pobles tranquil·lament. Creiem que això és un fet molt greu i no el podem deixar passar per alt. L'entitat social deixa clar que només defensaran l'acord del Consell Comarcal de la Terra Alta de desembre de 2018, on es va acordar per unanimitat que no s'acceptarà cap nova instal·lació eòlica. La situació actual no permet visitar les riqueses patrimonials del Matarranya, entre les que destaquen les pintures rupestres declarades Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO l'any 1998. Per això, la comarca del Matarranya possibilita la visita virtual a aquests béns des de casa a través d'internet i està preparant la versió per a mòbils. Matarranya Rock Art és una eina que permet una immersió virtual en el temps i dona la possibilitat a l'usuari de contemplar a través d'una visita en primera persona com eren les pintures rupestres del Matarranya en el moment de la seva creació a la prehistòria, quan es van descobrir a principis del segle XX i en l'actualitat. I bueno, pues en aquesta aplicació, quan vas, la pots veure ara mateix que demostra que està cada un a casa seva, la pots veure virtualment des de l'ordenador ara mateix, però si no, una vegada pugues anar a visitar-les, pues també és una ferramenta molt bona perquè pots veure com eren les pintures en el moment que se van pintar. Tens una sèrie de calcos i explicacions també que t'ajuden a entendre-ho i t'ajuda també a localitzar els restos que se conserven actualment. El projecte va néixer el 2015 i des de principis d'aquest any s'està actualitzant amb la creació de la versió mòbil i incorporant les darreres novetats. Van començar a fer alguna actualització d'aquesta aplicació, pues, sobretot introduint les noves pintures que són visitables, com són les caigudes del Salvime de Massalió, que l'any passat se va poder acabar de fer la ruta per a poder-les visitar i se va poder fer el tancament. I també temes pues, de mapes i tal que havia quedat desfasat i que se tenia que fer una actualització. I bueno, pues ara mateix estan els tècnics d'escàner 3D, que són els que en el seu moment van fer tot el procés d'escanejat de les pintures i de digitalització i tal, pues ara estan treballant en aquestes actualitzacions. De moment, Matarranya Rock Art està disponible a través del web de la comarca i es calcula que en un parell de mesos estarà disponible l'app per a mòbils i tauletes. La morra és un joc tradicional mil·lenari que s'ha jugat sempre de cara a cara, però ara s'ha hagut d'adaptar als nous temps. El confinament ha fet que els promotors del joc a la ràpida apliquen alguns canvis normatius per poder jugar a través de videotrucades i fins i tot uns joves de Sardenya han fet una aplicació mòbil. La morra s'adapta als nous temps i continua la seva pràctica a través de videotrucades. Tot i que no pot jugar-se amb normalitat, s'han aplicat alguns canvis pel que fa a les pautes del joc per poder-ho fer a distància durant el confinament. Si fem una videotrucada, ho fiquem tots al grup de tota la gent que juga a la morra, qui es vol connectar es connecta, allí ens podem veure tots i en vez de jugar partides a 10 punts, fem partidetes a un punt i anem estant tots pendents de qui juga contra qui, ho fa una miqueta més divertit. Perquè sempre hi ha com un petit retard, saps? Que potser l'altre que està a casa li arriba un segon després. Per això vam trobar la tècnica, d'abans de picar, abans de tirar, de traure les mans, fem una de les dues persones que juga fa un, dos, tres i trau la mà i diu el número. Llavors confiem que l'altra persona doncs espere i quan senti el tres també tregui la mà i digui un número. Vale? Perquè aquí el que busquem és a veure qui guanya, no volem fer trampa. L'associació Mor Ràpid realitza cada cap de setmana una trobada virtual de jugadors a través de l'aplicació Zoom. A Cerdanya, però, uns joves han desenvolupat un aplicatiu mòbil per iPhone per jugar a la morra a distància. Que van crear aquesta aplicació i la veritat és que ens funciona molt bé perquè bàsicament te pots connectar des del correu o des del Facebook i troba partides en algú que estigui connectat. Sí, llavors és molt fàcil perquè a una part te surten les mans en números
i a l'altra part surten els números. És a dir, trauria el 5 de mà i el número escrit seria el que diria en veu. Trauria el 5 i apretaria el 8 i ens dona 2 segons per a que l'altre contrincant també faci el mateix. I és una de les maneres que ens permet jugar cadascú a casa seva o portar-ho als col·legis una vegada han fet l'explicació, la xerrada sobre la morra perquè ells puguen practicar a casa. La gent que hi jugui des de casa, aquest joc pot utilitzar el hashtag Morra en temps de confinament per compartir-ho a les xarxes socials. 1, 2 i 3, 9! 5! Molt bé, teua! Molt bé. El Mountbike ha anunciat l'anul·lació del Duo Extrem Amposta degut a la situació provocada pel coronavirus. Aquesta prova puntuable per al circuit de curses per muntanya que s'havia de disputar al juny ja no es realitzarà fins al proper any. El Mountbike Amposta va anunciar la cancel·lació del Duo Extrem, prova puntuable per al circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre que s'havia de celebrar al juny i que enguany hagués arribat a la 12a edició. Eva Llobat, membre de l'organització de la cita, parla d'esta decisió que han pres a causa de la situació provocada pel coronavirus per tal de vetllar per la seguretat de tots els implicats i perquè hi havia moltes incerteses. No ha estat una decisió fàcil, sí que ha estat una decisió que fa temps que estem, que ja tenim en ment. A veure que altres curses del circuit de l'Ebre i altres curses que s'estan realitzant per altres territoris s'han anat cancel·lant anteriorment. Nosaltres, la Duo, havia agafat una altra vegada la data original, que era el mes de juny, i llavors estem dintre d'una fase que no sabem en quina fase estarem, no sabem les mesures que s'han de prendre, no sabem si podrem celebrar-ho, no sabem quants de corredors podríem tenir, llavors, clar, és molta incertesa. Amb menys d'un mes de poder realitzar la cursa i llavors pues, l'organització del Mountbike hem decidit cancel·lar-la. Abans de cancel·lar-se el Duo Extrem, que no tornarà fins l'any vinent, el certamen ja havia anunciat la suspensió de les curses de la Cameta Coixa de Miravet, la Trencacims de Paüls i el quilòmetre vertical de Roquetes, pel mateix motiu. Tot i això, Eva anima els corredors a sortir a córrer. Encoratgem a tots els corredors a no parar, és a dir, no, això no ens ha de parar, podem sortir a córrer, sortim, respectem les franges, respectem horaris, respectem-ho tot, però sortim, no parem, perquè l'any 21 esperem que vingui carregadíssim de curses i bé, només dir-vos a tots que gràcies, gràcies per tot i que l'any que ve tornarem amb moltes més ganes, segur. Després d'Amposta, la propera prova del calendari serà la cursa de l'Airosa del Mas de Barberans del mes d'agost. Per a veure si es podrà celebrar, caldrà veure l'evolució de la pandèmia. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 11 de maig. Que tinguen una molt bona nit.